A Esterri de Cardós hi viu en Josep, que cuida un ramat de més de 300 ovelles. Des de fa 4 anys es dedica a la producció de carn ecològica certificada. Els pocs pagesos que quedem aquí al Pirineu som els cuidadors de l'entorn dels pobles. Amb la nostra feina cuidem els camps, els animals cuiden l'entorn, donem la vida als pobles i som com els jardiners de lo que és la muntanya. Si no hi fóssim nosaltres, en 2 dies els pobles quedarien plens de matorrals, de focs. Nosaltres som diguem, els cuidadors i els salvadors d'aquests petits pobles. Xispa! Xispa! Figo, ale! Tota la vida s'ha fet producció ecològica aquí, vull dir, no hem gastat abonos, tot producte natural. Realment s'ha fet tota la vida, però necessitàvem que se reconegués i tindre un sell. Jo crec que és la salvació nostra, perquè no tothom pot fer la producció ecològica. Des de l'aigua, dels rius que beuen els animals, que no està contaminades, a les pastures, que no hi ha entrat ni per matar herbes, ni transgènics, ni les pastures del muntany, és totalment natural. I l'únic que ens falta és el cereal. És l'únic que ara estem comprant el cereal, que hi hauria possibilitat de fer-lo nosaltres, però en aquest moment l'estem trobant molt car, però fem el cereal ecològic. Em sembla que ja ha plogut, Júlia. Una ventada i ja ha plogut. La poca rendibilitat d'aquest tipus d'agricultura i la manca de relleu generacional fa que cada dia hi hagi menys pastors. Aquest poble d'aquí dalt és Ginestarre. Fa uns 30 anys hi havia 5 o 6 ramaders, un poble habitat, tothom visquia de la pagesia. Actualment ja no queda cap ramader. Als anys 80, entre el 70 i el 80, va marxar tothom. Per a alguns pastors, l'agroturisme s'ha convertit en una opció per mantenir els ramats i fins i tot ha arribat a ser la font principal d'ingressos. Però per conservar les pastures cal que es valori la producció local. Al anar al restaurant al client digues, mira, me menjo una carn ecològica amb una garantia i l'altra, i sigui de la mateixa comarca. Cosa que no està passant ara. Ara venen i compren entrecot. He anat a molts restaurants de la comarca, demanes un entrecot i me diuen de vedella gallega, tu. Tu ho entens. Catalunya no es pot permetre perdre un patrimoni com nosaltres. Nosaltres hem mantingut durant segles aquests pobles, aquests camps, aquestes valls. Tenim més de 1.000 anys d'història. L'exemple són les esglésies que tenim, que són del segle XI. I una vegada nosaltres mos acabem, s'acabarà aquest patrimoni i aquests petits pobles.